L'alcalde de les Franqueses del Vallès ha estat l'encarregat de tallar la cinta inaugural de la 20a edició de la Fira i Mercat de Nadal del municipi, una xifra per emmarcar. El recordo perfectament fa 20 anys que vam començar amb un esclop i una espardenya. També en 20 anys el municipi s'ha fet gran, de 10.000 habitants hem passat quasi bé a 20.000 i això amb una fira es nota molt. La fira ha crescut moltíssim, ha crescut un 200%, però la població també. I, evidentment, l'Ajuntament ha de fer coses perquè la població s'hi senti còmoda. Prop de 9.000 persones han visitat la Fira de Nadal, que fa 11 anys va agafar empenta amb la incorporació de la Fira d'Entitats. La carpa instal·lada a la Rambla de Corró de Vall n'ha acollit 46, moltes de les quals han ofert activitats sobretot dirigides als infants. És molt important en una població que les entitats estiguin en la societat i que nosaltres com a Ajuntament també donem cabuda i rebuda tant a les entitats com a la població en general, fent poble en definitiva. Fora de l'embalat, 45 artesans han mostrat els seus productes nadalencs, la raó de ser de la fira. Els habituals espais on es fan la majoria d'actes, com l'escenari, l'embalat de les entitats i la plaça de Can Font, enguany se n'hi ha afegit un de nou, la plaça de Joan Sant Pere.